és una assignatura on es parla sobre l'antiga Grècia i l'antiga Roma, i es parla sobre mitologia, literatura antiga, i tractem autors com Homero, i doncs fem activitats, i és bastant entretingut. Que cursa cultura clàssica pot aprendre coneixements variats sobre la història, art, personatges històrics i mitologies. Sí, m'ha permès conèixer millor l'assignatura, per exemple, d'història, ja que a vegades entren temes de mitologia i les antigues ciutats de Roma i Grècia. I la religió, també, la cultura, les creences que tenien, m'ha ajudat molt a entendre millor les classes d'història. Crec que és important perquè en l'actualitat encara podem veure reflectits molts dels elements de l'antiguitat, com per exemple la llengua, que moltes de les paraules que utilitzem avui en dia provenen del llatí o del grec, però no només la llengua, sinó també elements com l'arquitectura.